Marc, bon dia. Què tal? Començo preguntant-te avui a nivell físic general de com estan les cames. Torna a haver-hi partit entre setmana, diumenge va ser, a més, partit també exigent, d'anades i tornades a la recta final. Es juga demà físicament. Com estan aquestes cames de la plantilla, Marc? Bueno, no és la millor situació, inevitablement, perquè a més el segon dia, el -2 que li diem, és el més pesat, més encara que ahir, i avui sí que se notava una mica, sobretot alguns jugadors, una mica carregats, una mica cansats, però bueno, a donar-li normalitat perquè hi ha que jugar demà i tampoc podem excusar-nos amb això. Nova eliminatòria de la Copa Catalunya, aquest partit que va haver de jugar a tanda de penals com s'encara. Un partit amb un escenari diferent, amb un rival de categories inferiors, com s'encara la Ciutadella. Bueno, hem parlat tot l'any que tenim que ser versàtils i adaptar-nos a totes les situacions. Este és un escenari nou, amb tot el respecte i amb tota la idea de competir com si fos de la nostra categoria, perquè a més és un rival que ha eliminat a dos equips de tercera que són candidats a ascendir, entonces pues bueno, aprenent la lliçó dels que no l'han après i intentar competir aquest partit per a que no es passi el mateix. Clar, és un equip de segona catalana, si no tinc mal entès. No sé si més enllà d'algun partit potser d'aquestes eliminatòries de Copa Catalunya heu analitzat el Roda de Dora o simplement és partit per centrar-se en coses a millorar del llei? La veritat és que no és la primera vegada en ma vida que no he vist el rival, perquè ho he intentat, el meu staff no ha aconseguit cap partit, així que bueno, anem a treure l'11 més competitiu possible i una mica versàtil per si tenim que canviar l'esquema o modificar l'estructura, estar preparats per a fer-ho. S'ha de motivar la plantilla pel partit de demà o quins al·licients se'ls pot transmetre a la plantilla perquè demà hi hagi una activació competitiva? Jo penso que el que va passar el diumenge hauria de ser suficient al·licient com per a que tot el món vulgui competir, perquè el diumenge nosaltres teníem que guanyar així i no guanyarem, i crec que si te vols ficar la camiseta del Lleida a segona ref has d'assumir que hem de competir contra tot i contra tots, i no és una frase feta, ho dic amb total sinceritat, i a més crec que hi haurà jugadors que han tingut menys minuts que jugaran demà i que tenen la responsabilitat de demostrar-me a mi que estan per a poder competir en qualsevol escenari i en qualsevol moment. Hi ha jugadors lesionats, demà es preveuen rotacions, però clar, jo no sé si el fet que hi hagi aquests 2 o 3 jugadors encara lesionats et priva de poder fer més rotacions de les que voldries i tocar la carrera d'un jugador que potser demà tocaria que descanses. Sí, no he tingut massa sort en això perquè diria que aquesta setmana última estàvem millor i haurem pogut afrontar un partit entre setmana tranquil·lament i justament no hi havia. És cert que la setmana de Copa del Rei, la del Prat i ara altra vegada perquè la lesió de Diego i la no recuperació dels que estan, perquè tampoc volem apurar a Juanan i clavar-lo este partit, ens fa que tirar a lo millor una mica més del juvenil i poder rotar menys de lo que a mi m'agradaria, però bueno, torna a repetir, ens tenim que adaptar. Podem preveure més o menys la convocatòria dels dos, si no recordo malament que hi ha contra el Prat? Sí, ne vindran 4. Ne vindran 4 i la idea és que, no sé si tots a la vegada, però la idea és que els 4 tinguin minuts. Te'n faig dos més. Diego, com està després de diumenge? Vas dir, té la sensació de que ha parat a temps. Va parar a temps? Sembla que sí, hem fet les proves este matí i sembla que no té res, que no s'ha plegat a trencar. Evidentment demà no jugarà i anem a apurar una mica més, però si no passa res, lo normal és que el diumenge pugui jugar a Paterna. I acabo amb un altre partit que juga demà a la mateixa hora, que és el Lleida-Sabadell. Entenc que durant el Roda de Barà a Lleida no estaràs atent, però no sé si quan es pugi a l'autobús direcció cap aquí és un partit de cert interès, perquè tant un com l'altre són rivals d'aquí a dia d'avui. Sí, el veurem. A l'autobús tampoc tenim res millor que fer, així que si el fan en el Futbol Club el veurem i si no, pues estarem pendents del que siga allí.